d'urgència, entonces el primer que anem a fer és, com diu la llei, votar la urgència d'este plenari extraordinari. Tot bé, no, eh? Motiu de vídeo. El motiu del plenari extraordinari d'urgència és per agilitar un tràmit, presentar avui el registre d'entrada i poder remitir la documentació a la Junta Electoral. Entonces, aprovem la urgència de la petició que seguidament anem a dir. Vots a favor? De la urgència. I ara anem a debatir a l'Ilustríssim senyor alcalde de l'Ajuntament, José Muñoz Miñana, major d'edat, passat el 21 de Villalona, València, de Mirà Blasco i Gany, el número 26. Ilustríssim senyor alcalde, president de l'Ajuntament de Villalona, José Muñoz Miñana, major d'edat, passat el 21 de Villalona, Avenida Blasco y Gany, número 26. Comparece, como mejor procedo, digo, por medio del presente el informe de la decisión irrevocable de cesar o renunciar como concejal del Partido Popular con fecha del 12 de febrero de 2013. Esta decisión es debido a causas personales y laborales que me impiden seguir dedicándome a la tarea que como concejal se me requiere. Villalonga, a 12 de febrero del 2013. Què diré que? És la renúncia o la dimissió o la renúncia de concejal del nostre regidor conseller Pepe Muñoz, José Muñoz, per motius personals. És el motiu d'urgència del plenari. Va, que no sé què està, però si està, està. No, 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 no. Es que se ha presentado aquí un poco de premisa. Según la normativa de la Junta Electoral, tenía que aceptar la renuncia ante el plenari y después remitir un certificat a la Junta Electoral Central para que nos remitisca al candidat que li continua en la llista. Nos remitirà les credencials al candidat que li continua en la llista per el Partit Popular. És que estem dient que no sé. No sé. Vale, el procediment és el següent. Mira, un regidor, don José Muñoz, que ha presentat la seva dimissió com a concejal, per motius personals. Entonces, el que ha de fer-se ara és donar l'aprovació, suposo, o donar compte l'acceptació de la dimissió, feta irrevocable a partir de avui, a partir de la data d'avui. Entonces, ara hem d'acceptar-la per enviar aquesta acta a la Junta Electoral Central, que està a Madrid, per a que vega quines persones de la llista, en aquest cas del grup del Partit Popular, puguen entrar de regidors. Perquè aporti les credencials del regidor que li pot fer. Bueno, qualsevol intervenció... Si en el grup municipal de Colón compromisos, com feien també la legislatura passada, quan hi hagués un canvi, un abandonament d'un regidor, jo crec que això sempre se li ha d'agrair el temps que li ha dedicat al poble i, en fi, sempre és una cosa que requereix un temps, que requereix agafar alguna altra discussió acalorada, però l'important és que totes aquestes coses rolls passen i que quede tot allò que ha portat per al poble. Pepe, te dedico a la ser regidor Vicent, a vostres dos anys que està, sempre ha sigut una persona activa i que s'ho ha pres molt seriosament la seva intervenció des de plenari. I el grup municipal us agraïm això. Jo, també, com m'ha enterat, també li he trucat per telèfon, m'ha dit motius personals i ja està, i li he desitjat bona sort en la vida en què es comença i, sobretot, li he donat les gràcies per haver sigut regidor del Partit Popular en aquest Ajuntament, el regidor d'aquest Ajuntament, i he donat les gràcies per haver dedicat el temps que ha tingut convenient a la seva tasca com a regidor.
Entonces també com a alcalde voldria pues, que fer un reconeixement públic a aquesta persona en el sentit que pues, és un regidor que ha dedicat el temps que ha sigut convenient i a aquest poble i per almenys no destinar, per almenys de mencionar-ho i dir-ho. I no sé. Vots a favor? Vots a favor?